Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest dilluns 22 de febrer, com sempre, mirant de prendre el pols a l'actualitat tarragonina. Avui, en clau política, amb el portaveu de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, Manel Castaño, que també és regidor de les àrees d'Educació, Memòria Històrica, Ocupació, Desenvolupament Econòmic, Seguretat Ciutadana i Protecció Civil. Déu-n'hi-do, el reguitzell de competències. Senyor Castaño, molt bon dia. Bon dia. Bon dia i benvingut al programa. Així d'entrada, per començar, i tenint en compte el que acabo de dir, ampliaran aviat l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, perquè déu-n'hi-do les competències que, per exemple, vostè ha d'assumir en un equip de govern, recordem, format per 9 regidors de 27. Bé, aquesta és la nostra voluntat. Ja sap que el nostre alcalde ho ha manifestat, per activa i per passiva, de que calia i cal una ampliació de govern. Estem, doncs, amb aquests punts d'arribar a un acord amb els nostres socis d'En Comú Podem per mirar d'incorporar, doncs, més força i més musculatura al nostre govern, perquè, evidentment, nous regidors portant la càrrega que portem, doncs, bueno, alleugerar-la serà una molt bona cosa per nosaltres. No? Bàsicament, l'acord seria a dia d'avui amb Junts per Tarragona? En principi, sí. Nosaltres, les converses que fins aleshores hem portat ha estat amb aquest grup municipal. Això, evidentment, no descartem que puguem fer, i hem començat a fer també converses amb la CUP, en el sentit que ens agradaria tenir un govern el més transversal possible, i en aquest sentit, doncs, que fos integrat per En Comú Podem, Esquerra Republicana, Junts i la CUP. Un govern així, amb la CUP també, i amb Junts per Tarragona, seria en majoria absoluta, amb 14 dels 27 regidors al ple de l'Ajuntament, i per això donaria més estabilitat, perquè un govern amb només Junts encara seria un govern en minoria. Sí, sí, nosaltres el que volem és buscar aquesta estabilitat que ens dona la tranquil·litat de poder fer les nostres polítiques, doncs, amb l'acord de totes les forces polítiques, que en aquest sentit arribéssim a un acord, i això ens dona aquesta tranquil·litat de no tenir sempre aquella espasa de Damocles a sobre de que tot s'hagi de negociar, doncs, amb els grups que es poden donar suport, no? De totes maneres, això ha estat un exercici que també ens dona valor, que hem sigut capaços de negociar amb Junts i amb la CUP pressupostos, inclús la investidura. Això ens dona la força de que la capacitat de negociació d'Esquerra Republicana i En Comú Podem ha estat gran, i això, doncs, bueno, és un valor que hem de posar, doncs, damunt de la taula, no? Mm-hmm. Què els separa en aquests moments de Junts per Tarragona, doncs, per tancar definitivament l'acord? Jo crec que molt poca cosa, en el sentit en que nosaltres estem ja ajustant, doncs, els últims retocs per buscar un equilibri de les carteres que cadascú de nosaltres ha de portar, i estem amb aquesta tessitura, en el benentès de que tot està, doncs, sota les decisions que poden prendre l'Assemblea de la CUP, d'En Comú Podem, no? En aquest punt estem, no? És a dir, que el que falta és el vistiplau definitiu d'En Comú Podem. De l'Assemblea. De l'Assemblea. Per part d'Esquerra Republicana... Nosaltres cap problema. Bueno, no cap problema. Nosaltres volem que això sigui així, no? Arribaríem, en tot cas, si hi ha aquesta ampliació de govern, ja portem 20 mesos de mandat municipal, d'alguna manera s'obriria la segona part del mandat, i a més coincidiria amb el primer aniversari de l'esclat de la pandèmia. Sigui amb les forces que siguin, senyor Castaño, quins han de ser els objectius o els reptes principals que hauria d'abordar el govern de la ciutat en aquesta segona part del mandat? Bé, nosaltres estem ara en un punt en el qual tenim un pressupost aprovat el 2021 amb una xifra important d'inversions, estem parlant de 17 milions d'euros, i això i aquest instrument, que són les inversions, ens ha de servir per cohesionar la ciutat. Perquè, doncs, tots aquells projectes, tant de medi ambient, de sostenibilitat, els puguem tirar endavant, i totes aquelles mancances d'urbanisme que ens hem trobat en els barris principalment les podem executar. Aquesta n'és una. Després també la consolidació d'un projecte que era compartit per En Comú Podem nosaltres, que és l'organització i la participació de la ciutadania a través dels consells de districtes. Nosaltres ho tenim molt a punt. O sigui, això està preparat perquè es pugui aprovar en plenari, bueno, en comissió primer i en plenari, i entenem que durant aquest primer trimestre podríem tenir ja el reglament de l'organització dels consells de districtes, que això es dona cohesió als barris i, sobretot, aquest plus important de participació ciutadana, que és el nostre gran instrument, no? Jo crec que aquest és el gran repte, consolidar els consells de districte i totes les qüestions d'inversió
per tal de cobrir aquelles mancances que tenen molts barris i alhora també la planificació en relació a tots aquells objectius de sostenibilitat i de medi ambient que nosaltres doncs, sempre hem tingut en el nostre programa. Al fil d'això últim que comenta, sostenibilitat i medi ambient, recordem que també un altre repte sobrevingut és el del POUM, el d'elaborar el nou pla d'ordenació urbana municipal. Fins a quin punt el govern de la ciutat, senyor Castaño, està disposat a aprofitar tot el que es pugui del POUM del 2013? Sí, una de les frases que ha estat molt recurrent, quan des del moment en què l'actual POUM va estar aturat per la justícia, va ser que això era una crisi important per nosaltres, pel POUM, pel tema de que s'aturava el POUM, però alhora era una gran oportunitat, perquè això es donava peu a que comencem des de zero, s'ha de començar des de zero, perquè això és el que la llei diu, i això dona l'oportunitat de començar un procés participatiu amb la Tarragona, amb les persones, la ciutadania, i pensant en la Tarragona actual. No la de fa uns anys, que és quan es va planificar, sinó tal com és Tarragona actualment. I es dona l'oportunitat de vetllar perquè tot allò que es faci des del punt de vista urbanístic tingui aquest component, aquest element bàsic, que és el tema de vetllar per la sostenibilitat i pel medi ambient. I això és el que ens dona aquesta gran oportunitat. Això, evidentment, suposa un altre important, és cohesionar els barris. Això és una frase recurrent nostra, per tant, que hem d'esponjar a la separació que hi ha des del punt urbanístic entre el centre de la ciutat, la banda aquesta de Francolí, i l'altra banda, aquí, doncs l'hem de lligar. I aquí és una gran oportunitat perquè aquest POUM pugui donar peu a que es pugui construir i fer habitatge en aquesta zona. I això és el que estem fent, és omplir aquests forats, aquesta ciutat Gruyère, que n'hem parlat moltes vegades, anar omplint aquests forats i no ampliar ni per llevant ni per ponent, sinó per la ciutat, pel centre de ciutat, per recosir-la i per connectar-la. No? Uh-huh. En relació amb temes de territori i d'urbanisme, hi ha un article de l'alcalde Pau Ricomà, publicat ahir diumenge al Diari de Tarragona, dur, molt dur, diria jo, i ara li preguntaré, contra el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, contra el Govern de la Generalitat pel projecte de tren tramvia. L'alcalde, recordo que aquí mateix, en aquest estudi i en aquest programa, ja fa un mes apuntava en aquesta direcció, en aquestes crítiques, però l'article d'ahir al Diari de Tarragona és especialment dur. Què pretén el govern de la ciutat, què pretén l'alcalde amb aquest article? Insisteixo en que, d'alguna manera, diu que s'ha de respondre al menysteniment, el que considera un menysteniment del govern de la Generalitat en el projecte de tren tramvia. Bé, jo crec que el nostre alcalde ha estat molt clar. Què fa l'alcalde de Tarragona? Defensar els interessos de la ciutat, en aquest sentit, i que les connexions pensin en la ciutat de Tarragona i que siguin connexions que siguin, d'alguna manera, que siguin racionals i que donguin servei a la ciutadania. I per això la gran decepció del nostre alcalde ha estat que això, mirat des del punt de vista de la ciutat de Tarragona, no dona resposta a les nostres necessitats com a ciutat, no? Uh-huh. I les respostes per on passarien? És a dir, o les necessitats per on passen? Les necessitats de Tarragona en relació al tren tramvia? Passen per el que parlava el nostre alcalde, aquesta connexió que passi per Reus-Tarragona. Això és important, no? Que està bé que donem servei a la costa, però evidentment l'eix Reus-Tarragona és un eix importantíssim, no?, de cara a les connexions i a les comunicacions. És Camp de Tarragona i deixar de banda aquesta connexió Reus-Tarragona doncs no té sentit, no? Uh-huh. N'estarem pendents d'aquesta qüestió perquè, sens dubte, serà un dels debats més importants de les properes setmanes i dels propers mesos a la ciutat i en el conjunt del Camp de Tarragona. Amb Manel Castaño abordem ara algunes de les moltes competències que, com jo deia, amb una certa ironia al principi de l'entrevista, aborda el portaveu de l'equip de govern, però una seguretat ciutadana, i en una setmana com la que hem tingut amb les protestes i amb els aldarulls arran de l'empresonament del raper Pablo Hasél, doncs és important començar a parlar per aquí, començant analitzant què ha passat aquesta setmana, com analitza els aldarulls d'aquesta setmana i l'actuació de la Guàrdia Urbana i dels Mossos a la ciutat de Tarragona. Bé, ha estat una setmana, com vostè diu, molt complicada en aquest sentit. Nosaltres ja ho vam manifestar en el darrer plenari d'aquest divendres, en el que nosaltres vam donar suport a una moció per defensar la llibertat d'expressió, i aquesta és la nostra posició, que no podia ser d'una altra. Malgrat això, ens veiem amb molta preocupació les qüestions de violència doncs, innecessària i violència doncs, molt extrema que en alguns moments hi ha hagut, tant a la ciutat de Tarragona, menys, però en altres punts de Catalunya. Això sí que ens ha de fer pensar d'analitzar el per què passen aquestes coses. Més que doncs, ara criminalitzar sectors,
hem de fer aquesta anàlisi, aquest esforç de dir, pensar a veure per què la gent jove es posa en aquesta tessitura i alguna part de la gent jove. No estem, per això no criminalitzem a la joventut, sinó el que hem de veure, analitzar per què hi ha actituds tan violentes. No? A nivell de Tarragona, després sí que hi ha hagut aldarulls importants, però no amb l'extrem d'altres ciutats. Hem tingut alguns contenidors cremats, al voltant dels 12 contenidors cremats, que és important per la ciutat, però no són quantitats importants en relació a altres, no? I algun incident, una qüestió que ja va sortir en el plenari, que és aquesta mena de que va sortir que havíem atropellat un jove, i no va estar així, és un jove que va pujar sobre d'un cotxe de la Guàrdia Urbana que estava fent un servei urgent d'atendre amb una altra unitat que estava propera, i es va desplaçar molt poc a poc per aquella zona i va saltar aquest xicot, i és l'únic incident puntual de Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana no té competències de seguretat amb el tema dels aldarulls, sinó l'únic que ha de fer és vetllar per la seguretat, tant dels participants a les manifestacions com per les persones alienes que s'han de moure per la ciutat perquè no hi hagi interacció i no hi hagi problemes. No? A part dels 12 contenidors que deia, hi ha hagut més danys en el mobiliari urbà? Bé, alguna cosa. Ara puntualment no sabria dir el què, però sí que hi ha hagut alguna cosa, sí. És perquè, clar, la violència i la situació ha estat extrema i en alguns moments ha sigut preocupant. No? És evident que la situació de Tarragona no es pot comparar amb la de Barcelona, que l'hem vist aquests últims dies, fins i tot amb accions de pillatge, però l'actuació dels Mossos a Tarragona... Vostè està satisfet? Bé, més que satisfet, ha estat correcte. Jo no podria dir res que no fos la realitat. La realitat és aquesta. No tenim cap comunicació de cap fet que hagi ultrapassat les seves competències i les seves actuacions com a seguretat. El que sí que puc dir que la nostra relació des dels cossos des de la Guàrdia Urbana i Mossos és una relació estreta de coordinació i de col·laboració. Això sí, ha estat en aquest sentit impecable a la ciutat de Tarragona. Precisament la coordinació entre Mossos i Guàrdia Urbana, més enllà d'aquesta setmana plena d'incidents que hem tingut, aquesta coordinació entre els dos cossos és, d'alguna manera, el pal de paller del pla de seguretat, del pla integral de seguretat que vostès estan engegant i que volen activar en els propers mesos. Quines són les línies generals d'aquest pla? Nosaltres ja hem fet dos experiències pilot, que és l'operació Vivio a la part alta i l'operació Pondus a Ponent. En el que hem fet és una col·laboració estreta d'actuació i d'operatius conjunts de Guàrdia Urbana i Mossos de cara que facin rutes a peu per la zona, parlin amb els veïns, parlin amb els comerciants i donin aquesta sensació, més que sensació, aquesta acció de proximitat amb el veïnat per rebre informació, i això també els dona, diguem, informació per fer els operatius més eficients. No? Això és un model que ha de funcionar i funciona perquè tenim la prova d'aquestes dues zones. Per tant, ara això ens ho estem plantejant d'extendre-ho a tota la ciutat. I com? Seguint amb la nostra política de la creació dels consells dels districtes, doncs, fer també la policia integral, Mossos i Guàrdia Urbana, associada tot el tema de la seguretat als districtes. Això ens dona la força de que el ciutadà sap que hi ha una acció policial i de seguretat i de protecció en cada un dels districtes, i alhora, com que estem parlant dels districtes, uns cossos de seguretat que estan pròxims a la ciutadania i al veïnat. Això és un pla que ja estem elaborant i que el que busquem és que amb els operatius que tinguem sigui més eficient. I com? Doncs detectant aquells punts calents que hi ha a cada una de les zones. I aquests punts calents com els sabem? Per totes les dades que tenim estadístiques. Tenim moltes dades de furs, de petits delictes, d'accions incíviques, i per tant això es dona molta informació per localitzar aquests 20, 22, 23 punts en els quals allà puguem posar l'accent a tenir aquests binomis, i que es diu així, el dels binomis, no? De Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra, en aquests punts, i aquests punts si canvien perquè les circumstàncies no es canvien, els podem també modificar. O sigui que seria un pla integral molt dinàmic, però alhora associat l'acció policial i l'acció de seguretat als districtes. No? I per tant hi hauria 5 grups, no? O 5 districtes, que aquesta és la proposta inicial. Exacte. Són els 5 districtes, i en cada districte les unitats que dimensionades en funció de la població i de la complexitat dels districtes. No? Aquesta extensió del model que ja s'aplica provisionalment o com a prova experimental a la part alta i a Ponent, aquesta extensió al conjunt de la ciutat... Podria ser efectiva aquest any 2021? Sí, no, la idea és que sigui efectiva el segon trimestre, ja. O sigui, a partir de Setmana Santa, passada Setmana Santa, perquè Setmana Santa encara estem en aquella fase de que, amb la pandèmia no és el mateix que quan no hi ha pandèmia en quant a activitat,
però la idea és que s'hi està treballant, ja tenim doncs, avançat molt en el sentit de quina, com ha de ser l'organització, i això es dona doncs, ja la seguretat que a l'abril això estarà en marxa, aquest és el compromís. I hi ha efectius suficients de la Guàrdia Urbana i dels Mossos d'Esquadra per aplicar aquesta nova manera de fer, per dir-ho d'alguna manera, dels dos cossos sí. En temes de seguretat? A veure, d'efectius sempre la gent ens en demana més. Però amb les plantilles actuals això es pot fer? Sí, sí, i tant. Sí, sí. Nosaltres tenim el que tenim i el que hem de fer és fer més eficaç l'organització de la Guàrdia Urbana, utilitzant la intel·ligència, sistemes d'informació de la Guàrdia Urbana i de Mossos. Això ens dona molta informació per poder ajustar en cada moment les dinàmiques de seguretat a les necessitats de seguretat, amb els cossos, o sigui, amb el personal que tenim. I això és el que és l'aposta nostra, millorar l'organització i la gestió per ser més eficaços utilitzant la intel·ligència i utilitzant l'organització. Abans ha citat, ha dit, una vintena de punts calents ja a la ciutat. No sé, suposo que són més o menys aquests que els tenen controlats. Ara mateix com definiria l'estat de la seguretat ciutadana de Tarragona? Bé, jo entenc que... Hi ha hagut canvis en els darrers temps de vegades, cap a dalt o cap a baix? De vegades, sé que podrà ser polèmic el que digui, no? Que de vegades hi ha més percepció d'inseguretat que no real d'inseguretat, no? I això és cert, per què? Perquè jo el que tinc són dades que ens donen quins són la realitat de la delinqüència o dels actes delictius a la ciutat de Tarragona. I són dades que tenim de denúncies i d'accions que fa tant Guàrdia Urbana com Mossos. I això es donen xifres que no són alarmants, tot al contrari. El Covid ha fet que baixin. Clar, és una circumstància, estem en un moment circumstancial que això no ens pot donar, no és el paràmetre que ens ha de donar quina és la xifra bona per gestionar la seguretat. Però inclús, si tirem enrere i comparem amb el 19, ens trobem amb xifres similars o inclús inferiors. Per tant, no estem amb dades de més furs, més robatoris, amb intimidació, ni més actes incívics, etc. No estem amb unes xifres al voltant de, inclús un pèl millor que no pas el 19, no? Ara, és cert que també les xarxes, i això és cert, no vull d'alguna manera criminalitzar les xarxes ni molt menys, no? És un element importantíssim de comunicació, però sí que el que fan és això, d'alguna manera... Generar aquesta sensació perquè hi ha més comunicació i qualsevol petit acte, això es multiplica perquè es fa conèixer més i té més repercussió, és el tema de la comunicació amb la repercussió. Per tant, nosaltres estem tranquils, perquè clar, si veiéssim que els actes reals de delinqüència, que si no ha augmentat evidentment estaríem preocupats, no hi estem més que res per la percepció que sí que hem de fer hem de fer pedagogia a la població de que ull amb les xarxes i amb el que diuen les xarxes i que de vegades el que diuen no s'ajusta a la realitat i això pot generar, diguem-ne, en algun moment doncs, una certa preocupació i conflictivitat entre els veïns que hi ha aquesta sensació. Per tancar aquest bloc de preguntes relacionades amb seguretat ciutadana, l'Ajuntament té previst instal·lar més càmeres de videovigilància en els propers mesos? I tant, nosaltres ja hem pressupostat enguany 200.000 euros per tirar endavant el projecte de videovigilància a la zona Llevant, perquè ha estat una demanda, no només de veïns, sinó també una necessitat. Des del punt de vista policial hem entès que robatoris que es fan en zones en què doncs, hi ha cases aïllades, urbanitzacions així com a més grans, el control de seguretat és més complex i més complicat, no? I per tant el que fem és a les entrades d'aquestes urbanitzacions la idea és posar videovigilància per captar matrícules, si tenim una base de dades amb matrícules doncs, que tenen algun tipus d'antecedents o tenen un historial, ràpidament es pugui identificar de forma automàtica i fer una actuació davant d'aquell vehicle que ha entrat en una zona urbanitzada, no? O bé vigilància, la videovigilància directa, que si veiem alguna trucada d'algun veí que estan fent un robatori i veiem cotxes o furgonetes entrar i sortir, puguem identificar i ràpidament actuar, no? I és un compromís adquirit amb els veïns, amb les associacions de veïns de Llevants, hi ha tots els punts d'entrades i sortides de Llevants, la idea és posar aquestes càmeres. Estem en el procés ara d'una comissió tècnica, Guàrdia Urbana i Tècnics, de l'àrea TIC de l'Ajuntament, per elaborar el projecte, veure quines són les necessitats i elaborar el projecte i portar-lo a contractació, a licitació, i si tot va bé, perquè els contractes i les licitacions són llargues en l'administració, final d'any o primers del 22 tenir instal·lades les càmeres de videovigilància a Llevant. És un compromís. Ja tenen detectades quantes se'n necessiten o això és el que ha de fer la comissió? És aquesta comissió, però Guàrdia Urbana ja té detectat a les zones. I estem parlant d'unes 20 i tants punts de videovigilància a la zona Llevant. Que serien bàsicament d'entrada i sortida d'aquestes urbanitzacions, en els accessos. Exacte, accessos. Sí.
Parlem d'una altra competència, com dèiem al principi de l'entrevista clau, en l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, que és el tema d'educació. Estem en ple curs escolar de la Covid, a la meitat ja del curs. El balanç és satisfactori del funcionament de les escoles i dels instituts de la ciutat de Tarragona en aquest curs marcat per la pandèmia? Han detectat alguna problemàtica, alguna necessitat que encara potser no ha estat coberta? Bé, jo, si alguna cosa sempre s'ha dit, i és també recurrent aquesta frase, és les escoles són segures. I amb la pandèmia ha passat, han estat segures. Tenim les dades, totes les dades estadístiques de contagis, de PCRs, de grups confinats, de professorat confinat, que ens donen unes xifres al voltant del 2,5-3%, que això és una xifra assumible pel sistema, i alhora, doncs, ostres, la quantitat de nens, nenes i personal docent i no docent que hi ha a les escoles és molt gran, i aquesta xifra, doncs, es dona la satisfacció que les coses s'han fet bé. Què s'ha fet bé? L'organització, baixar les ràtios, el tema de la neteja, de la desinfecció, de l'utilització de mascaretes, no fer dels grups bombolles, o sigui, s'ha fet tot una planificació, diguem-li, de com funcionar amb l'estat de Covid, que ens ha donat la satisfacció de que les dades són les que són. No? A més, ara han començat, i aquesta setmana, han començat a vacunar-se els mestres i professors. Això encara ens dona un plus més de garantir la seguretat, en el sentit de que, bueno, els adults que estan treballant, doncs, bueno, els dona la tranquil·litat de no ser contagiats. No? Això també és un punt important. Jo crec que una de les coses preocupants que hem tingut era, en l'època en què vam estar confinats, és el tema de la bretxa digital, que es va fer un esforç important per l'Ajuntament, per la Generalitat, perquè tothom tingués accés a internet i tingués els aparells per poder fer-ho. No s'ha pogut cobrir tot a tothom, però jo crec que les escoles han fet un gran esforç, que malgrat no tinguessin la connexió a internet, amb materials i amb dossiers s'hi ha pogut arribar l'alumne igualment. Això en la primera fase de confinament, i ara evidentment els nens van a l'escola. Uh-huh. Això ja és la garantia de que això està funcionant. No? Ara començarà, per cert, ben aviat el període de prematrícula de cara al curs vinent. Uh-huh. Preveuen alguns canvis significatius? Bé, la prescripció enguany té una novetat, que hi ha un decret, el decret d'admissió nou, en el qual el que fa és donar més sentit i racionalitzar el que és la relació entre l'oferta i la demanda, i també el compromís de totes les escoles, ja siguin públiques o concertades, de reservar una sèrie de places per a alumnes amb necessitats educatives específiques, vol dir nens amb dèficits, doncs, intel·lectuals o físics, però també amb nens amb necessitats socioeconòmiques. I, per tant, tots els centres, ja siguin públics o concertats, hauran de reservar 3 places per cada grup, per tal de que, en el moment en què es detectin aquests nens, es puguin anar a qualsevol escola, independentment de sigui públic o privat. Per tant, aquí és buscar la solidaritat de tothom, perquè hi havia un desequilibri. Això s'ho carregava molt l'escola pública i l'escola concertada no. Això, evidentment, això suposa que ha d'haver un pressupost al darrere per donar cobertura a aquestes necessitats sobrevingudes d'aquests nens per les escoles públiques i concertades. I això sí que hi ha un programa a 4 anys que el Departament d'Educació ha posat sobre la taula, posant 160 milions d'euros per partir endavant. És un pressupost del govern, sí. Però aquesta directriu ja s'aplicarà en el proper curs. Sí, la idea és que si això s'aprova, evidentment s'ha de passar a aprovar, però això seria de cara al curs 21-22, sí. Uh-huh. I a més a llarg termini, preveuen canvis en el mapa escolar de la ciutat, precisament parlant d'això, d'escola pública, escola privada, de nens amb determinades necessitats socials o d'un altre tipus, per evitar guetos, perquè en definitiva la qüestió és evitar guetos. Més a llarg termini, i a nivell local de Tarragona, preveuen canvis en el mapa escolar? Sí, nosaltres dintre del Consell Escolar Municipal, enguany, hem constituït una comissió que es diu Observatori per l'Equitat. Aquest observatori, que està, doncs, format per persones, docents, pares i alumnes també, el que han de fer és mirar, de veure quines actuacions s'han de fer en el territori per buscar aquesta equitat, o sigui, la lluita contra la segregació. I una de les qüestions que és important per trencar aquestes dinàmiques de segregació és que l'oferta i la demanda estigui ajustada a la realitat. O sigui, que no hi hagin aquestes ofertes, diguem-li, extraordinàries o que vagin més enllà del que necessita la ciutat de la concertada en detriment de la pública o al revés. No? I, per tant, la zonificació actual això no ho garanteix. I, per tant, el que està fent aquesta comissió és estudiar des del punt de vista molt tècnic, buscant el cens, nens que tenim a la ciutat, la proximitat dels nens a les escoles,
per tal de buscar aquesta nova zonificació. Ara tenim 7 zones, doncs buscar una zonificació que ja ens ho van recomanar en l'estudi que va fer el Xavier Bonal sobre la segregació escolar a la ciutat de Tarragona, que l'Ajuntament, que té competències de reordenar les zonificacions per donar aquest equilibri en què oferta i demanda estiguin equilibrades, no? I això és el que estan fent. Com quedarà? Ara no puc avançar perquè és la comissió que ha de fer la proposta, Consell Escolar aprova, i això ho elevem al Departament d'Educació, que és qui té l'última paraula per dir endavant. Llavors, de cara, això seria la planificació de cara al 22-23. En qualsevol cas... No, seria de cara al 22-23, perquè ara ja no arribem a temps, perquè la prescripció està del 20 i poc de març, comença la prescripció, no? Ara hi ha 7 zones, això vol dir que n'hi hauria més amb el nou pla? No, vol dir això. Menys. Sí. I en qualsevol cas, és un projecte a llarg termini, però per les qüestions demogràfiques, ara mateix tampoc es necessitarien noves escoles. És a dir, aquí, quan parlem de mapa escolar, no estem parlant de que es necessiten noves construccions. No. De fet, ja sabeu que les dades de naixement han baixat aquests darrers últims anys, no tenia sentit fer més escoles, quan en tenim prou, el que han fet és reequilibrar. No podem tenir doncs escoles amb tres línies i escoles amb una línia en una mateixa zona. Potser que lo interessant fora que hi hagi totes les escoles de la ciutat de Tarragona, independentment de la seva doncs, titularitat, fossin de dues línies, no? Això trobaríem aquest equilibri. No estem parlant d'aprofitar el que tenim, però millorar l'organització. Per què? Perquè siguin doncs, més garantistes dels equilibris socioeconòmics de la gent. No? Mm-hmm. Es tracta d'això. L'escola que està en obres en aquests moments a la ciutat és l'escola de la Rabassada. Creu que estarà a punt el proper curs, que podrà obrir el 21-22? Aquest és el compromís del Departament d'Educació i nosaltres estem apretant. cada dia no, però quasi cada dia parlant amb el director, com va, diu tranquil, que això ja està a punt, que això estarà just quan comenci el curs, estarà a punt, d'acord? I també començar la segona fase, que és la de la part de la secundària, que també està en la mateixa zona, i doncs nosaltres ja hem fet doncs, la transferència dels terrenys i tota la part tècnica, de les condicions tècniques d'aquest terreny, estiguin condicions per construir, ja està feta. Nosaltres els nostres deures ja els hem fet. Per tant, hi ha el terreny, hi ha totes les condicions tècniques perquè ja es pugui construir la segona fase de l'institut, i entenem que, bueno, en el moment en què ja puguin anar els nens de primària a aquesta primera fase, doncs els de secundària puguin, doncs, a l'altre curs o a l'altre, puguin anar doncs, ja a l'institut. No? Sí, perquè recordem que la Rabassada serà una escola-institut, un dels models que s'està aplicant en aquests moments al país. Senyor Castany, ho deixem aquí. Queden moltes competències per tractar de la seva àrea, per exemple, tot el tema d'ocupació i desenvolupament econòmic, és a dir, el que coneixem popularment com el Tarragona Impulsa, així que li proposo convidar-lo un altre dia per abordar aquests temes també realment importants en un moment en què cal i molt la reactivació econòmica de la ciutat. Però avui hem parlat de política, hem parlat de seguretat ciutadana i d'educació amb el regidor Manel Castaño aquí al Tarragona 100%. Senyor Castaño, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Seguim aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, prenent el pols a la ciutat. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.